Coincidint amb el 25 aniversari de la LUEV, la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, Escola Valenciana presentarà demà l'Oficina de Drets Lingüístics. Esta oficina oferirà assessorament als ciutadans que vegin vulnerats els seus drets lingüístics i els defensarà de possibles abusos contra l'ús de la llengua o l'incompliment de la docència en valencià. Des d'Escola Valenciana defineixen este projecte com un regal que li fan a la societat i que replega la demanda social que la LUEV s'aplique de forma efectiva en tots els àmbits. Demà, en la commemoració dels 25 anys de la Llei d'Ús i Ensenyament en Valencià, li regalem als valencians i a les valencianes una oficina de drets lingüístics, ja que la pròpia Generalitat no ha fet el que té que fer, que en definitiva és regular l'ús social de la nostra llengua en el nostre àmbit territorial. Nosaltres enteníem que era una forma de donar als valencians i a les valencianes una ferramenta útil per a vehiculitzar les seues denúncies, les seues mancances.